No sabria per què, però m'atrau molt perquè és un club molt familiar i, de fet, jo podria dir que l'Europa és la meva segona casa. Qui parla d'aquesta manera de l'Europa és la seva màxima golejadora de tots els temps. No només en futbol femení, sinó també en masculí. La persona que, vestida amb l'escapulada, ha fet més gols oficials en la llarga i centenària història d'aquesta entitat. Parlem de Clara Clemente, davantera europeista que també és la jugadora amb més partits disputats dins l'equip femení. Parlar de Clara Clemente és parlar d'una llegenda forjada a casa des de ben petita, a l'escola de l'Europa. Repassarem la seva vida mitjançant les seves pròpies paraules en les diferents entrevistes del passat que va anar concedint al llarg dels anys. I per tal de repassar aquesta vida, ho farem com toca, començant pel principi, per l'amor a primera vista entre l'Europa i la Clara. Jo vaig començar a jugar a bàsquet a l'escola, on estava jo, i sempre jugava a futbol al pati. Llavors, un any el meu germà va dir: vull jugar a l'Europa, perquè llavors entre els companys de l'escola l'Europa era com el club que tothom volia jugar allà. I vaig dir, a mi també m'agradaria jugar a futbol, la veritat, en comptes de bàsquet. Llavors res, ens vam apuntar els dos aquí a l'escola de l'Europa, vam estar 2 anys a l'escola i els dos ens van federar. Jo vaig anar al femení 7 i ell va anar a equips masculins. Després vaig estar un any al femení 7, vaig jugar al femení C i ja era el meu segon any jugant a futbol 11 i em van pujar amb 14 anys al primer equip. Totes les meves companyes tenien 25 o algunes fins i tot 30, i jo tenia 14, i que l'Europa em donés aquesta oportunitat amb 14 anys poder debutar amb el primer equip, per mi va ser super guai. Una jugadora que a dia d'avui viuria el seu primer any de cadet va debutar fa anys al primer equip. Tothom podria pensar que era una jugadora en projecció, però que als inicis gaudiria de pocs minuts. Però la història de Clara Clemente amb l'Europa va ser un boom futbolístic des del primer moment. El meu pare em deia: Clara, et compraré un coixí per la banqueta, però mira, al final van anar passant els partits, el primer no vaig jugar, però gairebé el tercer o així ja vaig començar a ser titular, i aquell any, que va ser el primer que vaig jugar com a semiprofessional, vaig ser pitxitxi de la categoria, que era preferent. La seva relació amb el gol va començar ben d'hora i és per això que amb 129 gols oficials amb la samarreta escapulada és la persona que més vegades ha vist porteria en la història del club, superant fins i tot els 114 de Manuel Cros en el futbol masculí. La temporada que acabem de deixar enrere, la 2024-2025, també ha dut Clara Clemente al capdavant de les jugadores amb més partits de la història, amb 280. Unes xifres que, amb un petit parèntesi fora el club, ha viscut a la que és i sempre serà casa seva. A part de casa meva és on he passat més hores, fas amics per tota la vida, i jo ara mateix, dels meus millors amics, doncs els he tret gràcies al futbol. I, per exemple, en el cas del meu equip, molta gent no vol marxar de l'Europa perquè diu: no sé què té l'Europa, però hi ha alguna cosa que m'atrau, em sento com a casa. L'Europa és casa. Això molts europeistes ho sabem. I també sabem que fora de casa fa molt fred. L'Europa enganxa, que va dir una vegada una companya de la Clara, la Caral Torredeflot. Una Europa que tindrà en la figura de Clara Clemente un referent i una llegenda per sempre més. I això, que encara li queda moltíssim futbol.